Hola, a la classe d'avui introduirem un tema que és fonamental a química quan s'estudia estequiometria, que és el tema del reactiu limitant. I per començar a introduir aquest tema ho farem amb un exemple que no és de química. En aquest exemple ens hem d'imaginar que tenim una gelateria i que volem fer gelats per vendre'ls, de manera que per cada con que tenim de gelat hi volem posar dues boles. Aquesta seria la proporció. Per un con de gelat, dues boles, i obtindríem, doncs, efectivament, un gelat de dues boles. Primera pregunta que ens plantegem. Quants gelats puc fer amb 3 cons i 6 boles? Fixeu-vos que és una pregunta ben senzilla. Per cada con necessitem dues boles, per tant, amb aquest con i aquestes dues boles faríem el primer gelat, un gelat, amb aquest i aquest un altre gelat, segon gelat, i amb aquest i aquest faríem un tercer gelat, per tant, al final, amb aquestes quantitats que surten aquí, amb 3 cons i 6 boles, podríem fer 3 gelats. De manera que ni ens sobrarien cons ni ens sobrarien boles. Anem a veure ara un altre cas. Anem a pensar en una altra situació que es pot produir a la nostra gelateria. Pot ser que només ens quedin 3 cons i 4 boles. Com que per cada con necessitem dues boles, amb aquest con i dues boles faríem aquest gelat, amb aquest segon con i aquestes dues boles faríem el segon gelat, i se'ns haurien acabat les boles i encara ens sobraria un con, però no podríem fer el tercer gelat perquè ens faltarien les boles. Per tant, si mireu aquest exemple, ens han sobrat cons, concretament un con, o bé, el que és el mateix, ens han faltat boles. És a dir, els cons estan en excés i les boles estan en defecte. A química, quan es produeix una reacció química, quan un dels dos reactius que han de reaccionar està en defecte, es diu que aquest reactiu és el reactiu limitant, perquè és el que limita la quantitat de producte que es pot obtenir. En aquest cas, el nombre de gelats ha quedat limitat a 2 gelats i no a 3, perquè tot i que teníem un tercer con, ens faltaven les dues boles per poder-lo completar. Per tant, qui ha limitat la reacció química, qui ha fet que només es poguessin obtenir 2 gelats, ha estat el nombre de boles. Per tant, el factor limitant d'aquesta reacció és el nombre de boles. Aquí teniu anotada a la pissarra la definició de reactiu limitant. Limitant és el reactiu que es troba en defecte en una reacció química, és a dir, que en falta d'aquest reactiu, i que, per tant, d'alguna manera ens limita la quantitat de producte que es pot obtenir. En el transcurs d'una reacció química, el reactiu limitant sempre reacciona tot, sempre s'esgota, mentre que de l'altre reactiu ens en pot sobrar. Per entendre millor aquest concepte, anem a mirar aquest exemple de reacció. Fixeu-vos, en aquesta reacció, 2 mols d'hidrogen gasós reaccionen amb 1 mol d'oxigen gasós per produir 2 mols d'aigua també en fase gas. Llavors, per entendre millor aquest exemple, en lloc de fer la interpretació macroscòpica, és a dir, amb els mols, anem a pensar en la interpretació microscòpica. Anem a pensar que per cada 2 molècules d'hidrogen es necessita una molècula d'oxigen per produir 2 molècules d'aigua. Anem a suposar que en un recipient hi posem 10 molècules d'hidrogen, aquí les tenim dibuixades, les 10 molècules d'hidrogen, en contacte amb 10 molècules d'oxigen, que també us les he dibuixat, es fa saltar una guspira a dintre d'aquest reactor i es produeix la reacció química de formació de l'aigua. Llavors, fixeu-vos que aquí ens plantegem 3 preguntes. Primera pregunta, amb aquestes quantitats que nosaltres hem posat de reactiu, hi ha algun reactiu dels dos, l'hidrogen o l'oxigen, que sigui limitant? Segona pregunta, quantes molècules d'aigua es formaran en el transcurs d'aquesta reacció i, en cas de que sobri algun dels reactius, quina quantitat d'aquest reactiu sobra? Fixeu-vos que per entendre-ho bé hem d'entendre com es forma l'aigua en aquesta reacció. En aquesta reacció, fixeu-vos que per formar la molècula d'aigua que tindria l'oxigen al mig i els 2 hidrògens, una a cada costat, la quantitat que necessitem és que cada un d'aquests àtoms d'oxigen ha de reaccionar amb 2 d'aquests, o s'ha d'ajuntar amb 2 d'aquests hidrògens per formar la molècula d'aigua. La següent imatge ens pot servir per entendre una miqueta millor la reacció. Fixeu-vos com hi tenim dibuixades a dintre del mateix recipient les 10 molècules d'hidrogen i les 10 molècules d'oxigen. Perquè la reacció complís l'estequiometria, hi hauria d'haver-hi el doble d'hidrogen que d'oxigen, però no tenim el doble d'hidrogen que d'oxigen, sinó que tenim la mateixa quantitat. Per tant, finalment, només es poden formar 10 molècules d'aigua
i ens quedarien 5 molècules d'oxigen sense reaccionar perquè no han trobat hidrogen per reaccionar, ja que l'hidrogen, que és el limitant, s'ha esgotat. Aquí a la pissarra us he intentat dibuixar el que ha passat en aquesta reacció. Fixeu-vos, tal com dèiem, cada àtom d'oxigen havia de quedar envoltat de 2 àtoms d'hidrogen per formar la molècula d'aigua. Per tant, cadascun d'aquests oxígens n'ha necessitat 2 d'hidrògens, amb la qual cosa l'hidrogen s'ha acabat esgotant del tot. Fixeu-vos que aquí tenim dibuixats 20 àtoms d'hidrogen, per tant, aquestes 10 molècules d'hidrogen han reaccionat del tot. Són aquests 20, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 àtoms d'hidrogen que veieu aquí, i en canvi d'oxigen, que està representat de color vermell, només n'hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 àtoms d'oxigen. Per tant, només 1, 2, 3, 4, 5 molècules han reaccionat i les altres 5 molècules han quedat sense reaccionar. Per tant, en aquesta reacció sí que hi ha hagut un limitant, sí que hi ha hagut un reactiu que s'ha esgotat, que ha estat l'hidrogen, i que ha limitat la quantitat de producte que s'ha pogut formar. S'han format en total les 10 molècules d'aigua que hem dit, i ens han quedat 1, 2, 3, 4, 5 molècules d'oxigen que, com que l'hidrogen s'ha esgotat, fixeu-vos, aquest reactiu limitant s'esgota, s'acaba, no en queda, està en defecte. Com que l'hidrogen s'ha esgotat, han quedat 5 molècules d'oxigen pendent de reacció que al final han sobrat, han quedat en excés. Fixeu-vos com tenim un reactiu en excés i un reactiu en defecte, que és el reactiu limitant. Anem a resoldre aquest exemple. Per la reacció química següent, en què 2 mols de monòxid de nitrogen gasós reaccionen amb un mol d'oxigen per produir 2 mols de diòxid de nitrogen també gasós, determina el reactiu limitant i la quantitat de producte obtingut en les següents situacions. I cadascun dels apartats, A, B i C, ens proposa diferents quantitats de reactius. Comencem resolent l'apartat A. En aquest primer apartat A, fixeu-vos, hem escrit la reacció química i hem escrit les dades que ens donava l'apartat, en el qual ens demanava que féssim reaccionar 6 mols de monòxid de nitrogen amb 3 mols d'oxigen. Fixeu-vos que segons la reacció química, els coeficients estequiomètrics ens indiquen que hi ha d'haver-hi el doble de monòxid de nitrogen que d'oxigen perquè es produeixi la reacció. Llavors el que hem de fer nosaltres és comprovar si aquestes quantitats compleixen o no aquesta proporció. Si tenim 3 mols d'oxigen, necessitem el doble de monòxid de nitrogen perquè ho diu el coeficient. Per cada un oxígens, 2 de monòxid de nitrogen. Si tenim 3 d'oxigen, el doble del número 3 és el número 6. Per 3 mols d'oxigen caldrien 6 mols de monòxid de nitrogen. Per tant, fixeu-vos que en aquesta reacció les quantitats que s'hi han posat són just les que es necessiten. Per fer reaccionar 3 mols d'oxigen necessitem exactament el doble de monòxid de nitrogen i el doble de 3 és 6. Per tant, en aquest exemple, la resposta a la pregunta si hi ha reactiu limitant és que no hi ha reactiu limitant. S'han posat just les quantitats exactes que es necessiten de cadascun dels 2 reactius perquè la reacció es produeixi exactament. A la pregunta de quant producte s'obté, ens és igual començar el càlcul estequiomètric amb aquest reactiu que amb aquest, perquè al no haver-hi reactiu limitant, cap dels 2 limitarà la reacció. Per tant, comencem, per exemple, amb el monòxid de nitrogen, 6 mols de monòxid de nitrogen, per esbrinar quant diòxid de nitrogen ha aparegut. Recordeu que cal utilitzar els coeficients estequiomètrics, el 2 i el 2. Per tant, mol de NO ho posarem a baix, perquè ho volem simplificar, mol de diòxid de nitrogen ho posarem a dalt, perquè és el que volem obtenir, posarem les proporcions, els coeficients estequiomètrics, per cada 2 mols, 2 mols, fixeu-vos que hem de multiplicar 6 per 2 i dividir entre 2, per tant això ens dona 6 mols de NO2. Per tant, la quantitat de producte obtinguda són 6 mols de NO2. Què hagués passat si haguéssim començat el càlcul amb l'altre reactiu? Doncs com que aquest és un problema sense reactiu limitant, ens hagués donat exactament el mateix, per tant és indiferent per quin reactiu comencem. Fixeu-vos, en aquest cas, la proporció és que per cada 1 mol d'oxigen, aquest coeficient estequiomètric, obtenim 2 mols de NO2. Mol d'oxigen se'n va mol d'oxigen, igual com aquí també es produïa la simplificació, i per tant això ens donava 6 mols de NO2, que evidentment és la mateixa resposta que ens donava abans.
Quan no hi ha reactiu limitant, és igual amb quin dels dos reactius comencem el càlcul estequiomètric per esbrinar la quantitat de producte. A l'apartat B, les quantitats canvien. Ara ens fan reaccionar 4 mols de NO amb 4 mols d'oxigen. Per saber qui és el reactiu limitant, hauríem de tornar a mirar que es compleixin les proporcions. Fixeu-vos que aquí ja es veu a simple vista que no es compleixen, perquè hi ha d'haver-hi el doble de monòxid de nitrogen que d'oxigen, són els coeficients estequiomètrics. Però en les quantitats que hi hem posat, una no és el doble de l'altra. Per tant, ja es veu que aquí hi ha un reactiu que està en excés i l'altre que està en defecte. Si això no es veu a simple vista, sempre ho podem calcular fent una hipòtesi. En aquesta hipòtesi sempre hem de pressuposar que reacciona la totalitat d'un dels reactius i preguntar-nos quina quantitat de l'altre reactiu es necessitaria per completar la reacció. En aquest cas, per exemple, ho fem amb l'oxigen. Hipòtesi. Si reaccionessin els 4 mols que hem posat d'oxigen, quants mols de l'altre reactiu, en aquest cas monòxid de nitrogen, necessitaríem? Doncs fixeu-vos, és un càlcul molt senzill. Partim dels 4 mols d'oxigen i comparem l'oxigen amb el monòxid de nitrogen a través dels coeficients estequiomètrics. Per cada un mol d'oxigen es necessiten 2 mols de monòxid de nitrogen. Mol d'oxigen se'n va amb mol d'oxigen, 4 per 2, 8 mols de monòxid de nitrogen es necessitarien. Però quants en tenim? Quants n'hi hem posat per fer la reacció? No n'hi hem posat 8, n'hi hem posat 4. És a dir, dels 8 mols que necessitem, només n'hem posat 4. En conclusió, falta monòxid de nitrogen. És a dir, el monòxid de nitrogen està en defecte, en falta. Per tant, aquest monòxid de nitrogen és el limitant. Per què? Doncs perquè amb aquests 4 mols d'oxigen n'hi hauria d'haver el doble de monòxid de nitrogen, 8, que és aquest càlcul, i en canvi només en tenim 4. Per tant, ens faltarien fins a 4 mols. A la segona pregunta, que és la quantitat de producte obtingut, ara ja no és indiferent si comencem per aquesta xifra o aquesta xifra al càlcul. Ara, per obtenir la quantitat de producte, és obligatori que comencem pel reactiu limitant. Un cop hem identificat qui és el limitant, com que aquest limita la quantitat de producte que s'obté, per fer el càlcul estequiomètric i saber la quantitat de diòxid de carboni, sí o sí hem de començar pel monòxid de nitrogen. Si comencéssim per l'oxigen, ens equivocaríem en el càlcul. Per tant, en aquest cas, tenim els 4 mols de monòxid de nitrogen. Per cada 2 mols de monòxid de nitrogen s'obtenen 2 mols de diòxid de nitrogen, simplifiquem, i per tant la quantitat de producte obtinguda són 4 mols de diòxid de nitrogen. Seria aquest resultat que ens faltaria aquí. Obtindríem 4 mols de diòxid de nitrogen. I per acabar resoldrem aquest últim exemple, el C, en el qual l'enunciat ens diu que reaccionen 6 mols de monòxid de nitrogen amb 2 mols d'oxigen. Quan intentem que es produeixi aquesta reacció, fixeu-vos que, com sempre, cal que hi hagi el doble de monòxid de nitrogen que d'oxigen. Si nosaltres a simple vista no veiem clar quin dels dos és el reactiu limitant, sempre podem provar de fer una hipòtesi. Si aquest oxigen reaccionés tot, si reaccionessin els 2 mols d'oxigen, quant monòxid de nitrogen hi hauria d'haver-hi per completar la reacció? Doncs anem a fer el factor de conversió. Si aquests 2 mols d'oxigen han de reaccionar, per cada un mol d'oxigen haurà de reaccionar amb 2 mols de monòxid de nitrogen. Per tant, quan fem el càlcul, mol d'oxigen se'n va amb mol d'oxigen i 2 per 2 són 4 comols de monòxid de nitrogen calen per reaccionar. En necessitem 4. Necessitem 4, però en tenim 6. Realment tenim 6 mols de monòxid de nitrogen. Si en necessitem 4 i en tenim 6, vol dir que sobra monòxid de nitrogen, que el monòxid de nitrogen està en excés. Recordeu que la definició de reactiu limitant és que és el reactiu que està en defecte. Si el monòxid de nitrogen està en excés, això significa que l'oxigen està en defecte. I per tant, el limitant és
L'oxigen. Aquesta seria la resposta a la primera pregunta. Qui és el reactiu limitant? L'exercici també ens preguntava la quantitat de producte que s'obtenia. Com que nosaltres hem determinat que el limitant és l'oxigen, caldrà que fem els càlculs estequiomètrics per esbrinar la quantitat de producte que s'ha obtingut a partir d'aquest limitant. Per tant, si han reaccionat 2 mols d'oxigen, sabem que per cada un mol d'oxigen que reaccioni, l'estequiometria de la reacció ens diu que s'obtenen 2 mols de diòxid de nitrogen. Per tant, 2 per 2, 4, aquesta reacció produirà 4 mols de diòxid de nitrogen com a producte. Res més, fins aquí la classe d'avui. El proper dia practicarem amb altres exercicis en què també hi surtin reactius limitant, però que siguin una miqueta més complicats.